Ubicada just al centre del municipi de Malgrat de Mar, s'alça majestuosa l'església parroquial de Sant Nicolau, una construcció que data del segle XVIII i que enguany celebra els seus 250 anys d'història. En concret, el 18 d'octubre de l'any 1761, dia de Sant Lluc, se'n va col·locar la primera pedra. L'investigador local Joan Pinya Pedemonte revela detalls pràcticament inèdits del que també es coneix com la Catedral de la Costa. Un nom que rep gràcies a les aportacions econòmiques fetes durant l'època de la seva construcció per Agustí Gibert Xurric, un dels personatges més il·lustres de Malgrat de Mar. És un promotor que darrere anava pagant i anava incentivant la construcció d'aquest temple. Si s'hagués basat en els impostos del poble, hagués sigut un temple modest, normal, però al tenir aquest adinerat a darrere, vam aconseguir un gran temple, que és el que ara podem lluir i el que ve la gent de fora a visitar-nos. La imatge de Sant Nicolau presideix la façana de l'església. La imatge del Sant Nicolau va ser col·locada quan es va celebrar el 200 aniversari de la col·locació de la primera pedra, any 1961, per la Fira de Sant Nicolau, justament. Una de les curiositats de la construcció és la inscripció que consta en una de les pedres ubicades a la paret que dona al carrer del Carme. Segons l'investigador, aquest fet podria indicar on començava la primera església. Hi ha una inscripció, que això molta gent mai ha parat atenció, però que ens data de quan va ser inaugurada la capella del Sant Crist, que és l'última capella que es va construir a l'església medieval, la que avui dia ja no conservem. Aquesta església medieval, com molta gent sap, tenia el cementiri davant, però és que fins i tot l'església actual encara va conservar aquest cementiri al davant. Farà qüestió d'un segle llarg que es va treure. Però l'església també amaga algunes incògnites. Aquest campanar no sabem tampoc, com que no se conserven plànols, com s'hauria culminat, si amb una simple brana o amb un altre cos. Per tant, quedarem amb aquesta incògnita. Tot i la importància evident de l'església parroquial de Sant Nicolau de Malgrat de Mar, Joan Pinya considera que caldria fer-ne més i millor promoció.